aquí, de dintre. I m'aixeco d'un bot. La nena, i torna. Jo li tapo la boca. Més, no calla. I el pare és a prop. Jo, esma perduda, corro cap a la mola i mare meva, quin serrit que va fer, com una coca. I encara llença un crit. Un crit! Deixeu-me! Era una història dura, però no estava prou satisfeta. I és clar, no se'm va acudir una altra cosa que enviar-la als Jocs Florals d'Olot. No ho sé, potser sí que va ser un atreviment. I t'escullen com a guanyadora. Diuen que és un gran monòleg i que mereix ser premiat, tot i ser molt gruixut. Com que eren realment honestos, quan et van premiar no sabien qui era l'autor. I el gran escàndol va ser quan van obrir la plica. I obren la plica i es troben que era fet per una senyoreta de l'escala que es deia Caterina Albert. Sí, l'escàndol va ser gros. Sí, perquè primer una dona no escriu. Una dona no tracta aquests temes tan crus. Per tant, la idea era que era immoral. Moral? Oh, que horror. Que estava mal escrita, no? Mirin, jo no reconec una altra norma que no sigui la del bon gust. Una obra mal feta sí que és una obra immoral. El monòleg, naturalment, era per ser representat. I et van dir si podies limar alguns aspectes, perquè no fossin tan crus. I no hi vas voler anar. No hi que volien que fes. No hi volia pas anar-hi de cap de les maneres, després de l'escàndol que s'havia organitzat. Que pot tenir límits l'obra d'un artista, La infanticida no es va portar als escenaris fins a l'any 1965, quan en Mario Cabré la va dirigir en el Palau de la Música. Miren, jo no hi volia sentir ni parlar-ne de l'infanticida. Vostès no s'imaginen pas, però allò va ser un gran trasbals per tota la família. I llavors va passar que es va morir la teva àvia. Era l'any 1900. La teva àvia, la matriarca absoluta de la casa. Em va afectar moltíssim la mort de la meva àvia. M'havia influït molt. El cas és que va venir un matrimoni, que ell era el metge de la teva mare, el doctor Sitjà de Verges, i la seva dona, la senyora Carcassó. I aquesta dona és la que et va obrir les portes a l'edició, perquè tu estaves a la teva cambra, estaves en el teu niu, i la senyora Carcassó et va dir: Què fas? Escric el cant dels mesos, un poema per cada mes de l'any. Me l'has d'ensenyar, tant sí com no. Els hi vaig llegir, i em va dir que li havien agradat molt. Em va dir que se'ls volia endur. I al cap d'uns mesos, quan tu ja no te'n recordaves de res, vas rebre una carta dient-te: estem a punt de publicar-te el llibre. Ens vols donar el teu nom o un pseudònim? El meu nom? Ui, no, de cap de les maneres. Mai de la vida hauria signat amb el meu nom després de l'escàndol de la infanticida. Per tant, Caterina Albert va quedar aparcada i vas decidir el nom d'una altra novel·la que estaves escrivint, d'un protagonista d'una altra novel·la que estaves escrivint, que és Víctor Català. Vas triar un nom masculí. Abans ja ho havien fet altres escriptores, això. De fet, no t'inventes un personatge, sinó que te n'inventes dos. Sí, perquè el de Caterina Albert també te l'inventes. Sí, perquè t'inventes un personatge femení que estigui dintre de les convencions, que no escandalitzi, que estàs a casa, que et dediques a les feines de casa, a cuidar l'àvia fins que es va morir, a cuidar el pare, a cuidar tothom. I representa que tu no saps escriure, que tot surt espontàniament, quan es veu, evidentment, que darrere hi ha una elaboració importantíssima. I tu, els personatges que escrius els tens molt ben pensats. Ara no em diguis que no. Jo? Això sonava escrivint tal com sortia i llestos. No preparava per res, jo. Jo anava fent com un ocellet, com un osset, escrivia, feia. Es començava a excavar d'una manera espontània la muntanya d'Empúries. I allà va començar a trobar objectes antics, grecs i sobretot romans, i se'ls enduia cap a casa. Es trobaven sense excavar gaire, I es va comprar una finca, 5 claus, i els mateixos masovers van començar a trobar objectes antics i importants.
I la Generalitat, el 1936, es va adonar que tot allò era un patrimoni importantíssim. I li van venir a demanar tot el que tenia d'antic a casa seva com a patrimoni de Catalunya. Ui, allà sí que va fer de mestressa de la casa i de propietària rural. I els hi va dir que tot allò era seu i que ja podien marxar. Home, què s'havien cregut? No l'havien trobat a la nostra finca? Era nostra. No s'ho podien pas endur, de cap de les maneres. Era tot un caràcter. Havia de tenir molta personalitat per no deixar-se doblegar. Ni el cop rebut amb l'escàndol de la infanticida no la va tolerar, ni va canviar la seva manera d'escriure ni els temes dels que tractava. Va seguir escrivint com volia i va seguir publicant. Publiques Drames rurals a 1902, que és un llibre de contes especialment crus i violents. Per la gent que les viu, com jo diria, tota l'obra de Víctor Català, radicalment polític, parlava del costat fosc de la vida. Els seus personatges es mouen per un terreny aspre, i el terreny aspre és Pedarronya. Això ho deia el pròleg. Jo sabia que no agradaria a tothom. És un llibre que impacta, que impressiona i de seguida té molt ressò, i està molt mediatitzada pel misteri de la figura del seu autor, que es comença a sospitar que el seu nom en cobreix una dona. De fet, apareix una ressenya ben sonada, el mateix 1902, al setmanari barceloní Cucut, on es diu que segurament l'ha escrit una dona, però que tant és, perquè la prosa en què estan escrits són de lo més mascle que es pugui desitjar. És robusta, expressiva i riquíssima en vocabulari, el que fa de drames rurals un veritable camp perquè hi puguin anar a espigolar molts autors. I això a l'època s'associa a un valor estètic determinat molt elevat. Tu publiques drames quan encara no hi ha normativa establerta. Tu vas fent, lliure, a la teva manera, que és el que t'agradava fer. I poc després apareix la figura de Pompeu Fabra i a partir d'aquí comença a haver-hi un cert distanciament i una certa polèmica. En canvi tu segueixes la posició de mossèn Alcover. Eren dues maneres d'entendre la llengua. Mossèn Alcover tenia la voluntat de recollir de manera exhaustiva totes les parles del territori. Ell creia en una llengua viva, familiar. Li agradava trepitjar el terreny per veure com parlava la gent. I a mi això també m'agradava. De fet, expliquen que tu anaves disfressada d'home, als poblets de l'Empordà, a captar paraules de pagesos, de pescadors, de pastors, cosa que això després també et permetia anar inventant. I és en la gent on hi ha la riquesa de la llengua. Les arrels de la llengua surten del poble.
casa per sentir sons i tardes del passat, d'aquest món de llorança, amor i calma, perfumada i una foc i rom. Si pogués enfilar-me a la onada més alta i guardir-te palmeres al racó, escampant amb canyera totes les cales i amb petxines fer-li un braçó, escampant amb canyella totes les cales i amb petxines fer-li un braçó. Tu prens partit directament, amb tot. Declares moltes vegades la teva posició antinormativa, com per exemple va fer Àngel Guimerà, i és una presa de decisió que va en total consonància amb la teva manera de fer. Ets un animal lliure i d'entrada no podies acceptar tot el que t'era normatiu. Potser sí que era un ànima lliure. Però miri, els vents bufaven molt fort i cap a una altra banda. I jo vaig fer com els arbres quan bufa la tramuntana, que es vinclen per no acabar tombats. Podem dir però que vas acabar baixant el cap perquè vas acabar acceptant algunes normes ortogràfiques. Com més la llegeixo, més la vaig coneixent. I més m'intriga el caràcter i la personalitat d'aquesta dona. I més em sorprèn la seva valentia i el seu atreviment. Em pregunto si el seu pseudònim era una màscara o un refugi. S'amagava darrere d'un nom d'home per escriure amb més llibertat o per projectar-se com algú diferent. Què tenen en comú Caterina Albert i Víctor Català? Qui sóc jo? Per mi és Víctor Català, l'escriptora professional, l'escriptora que ha publicat 15 llibres. Caterina Albert és la persona. Víctor Català, l'escriptora. A les entrevistes dius moltes mentides. Dius que pràcticament no havies vist mai el mar. Com es podem creure que vivint a l'escala no hagis vist el mar? Tenies una petita embarcació i a l'estiu sorties a les amigues. Com es podem creure que no has vist el mar? Oi, què fem els escriptors si no mentir? Quan publiques el teu primer llibre, que és un llibre de poemes, la persona que en parla més extensament i d'una manera més elogiosa és Joan Maragall. Seràs roure, seràs penya, seràs mar esvalotat, seràs aire que s'inflama, seràs astre rutilant. Seràs home sobre home, perquè en tens la voluntat. Correràs per mons i planes, per la terra que és tan gran, muntat en cavall de flames, que no se't cansarà mai. Per mi Maragall era un mestre. Jo, com ja saben, sempre he viscut apartada dels medis literaris, però així tot vaig tenir alguna noble amistat, com ara Maragall. Al principi ens enteníem molt bé, ens respectàvem mútuament, tot anava bé. Però què passa? Que després publiques drames rurals. I a Joan Maragall no li agrada com tractes la realitat. Diu que només expliques la part més fosca de la condició humana, la part més ombrívola. I això amb ell no li agradava la teva prosa. Un libro fuerte e incompleto. Tornem una altra vegada amb la mateixa cançoneta, que hauria d'haver escrit de temes més agradables, vaja.
I a tu això et dol moltíssim. Et sap molt de greu. I és aquí on comença la teva relació epistolar, la teva relació per carta amb Joan Maragall. Vaig decidir escriure-li una carta tan dura com la seva crítica. Ah, i li vaig escriure en castellà. I li expliques per què no hi estàs d'acord. I per què escrius d'aquesta manera i per què continuaràs escrivint d'aquesta manera. Ens escrivíem molt i sovint ens discutíem perquè no veiem les coses de la mateixa manera. L'espantava una mica la meva manera d'escriure. Ell era depurat i jo turbulent. Al desembre de 1902 decideixes dir-li una carta a Joan Maragall. Qui ets? Soc Caterina Albert i no Víctor Català. Oh, bé que li havia d'aclarir en algun moment que era una dona, no? Però Joan Maragall ja ho sap. T'ha seguit el joc, et segueix la corrent. Perquè se sent molt incòmode. No és normal que en aquella època un escriptor es cartegi amb una escriptora i et diu... Li agraeixo la confiança, però permeti'm que segueixi parlant a Víctor Català, perquè ho farem més desembaràs. De company a company. Jo ho vaig entendre, de debò. No em va molestar gens ni mica. Si volen que els hi digui, jo també me sentia més còmoda. Una dona ferida pel llamp del geni. La meva admiració per vos és absoluta. Com a escriptora va saber-se crear un públic fidel i va convèncer bona part de la crítica. I, malgrat la seva manera de ser, va rebre el respecte i el reconeixement de bona part dels seus col·legues, en un moment marcat pels grans enfrontaments entre famílies literàries. Aviam, on l'hem de situar? Era modernista o noucentista? Jo, francament, penso que més que modernista era una autora moderna, perquè ella busca la llibertat de l'art per sobre de totes les coses i no l'escandalitza res. A més, els seus interessos són molt grans. Pinta, escolta música, va al teatre, llegeix, té correspondència, tradueix, fa versions de poesia europea... Sí, tinc molts interessos jo. És que tu t'has de fer la idea que la Barcelona d'ara amb la Barcelona de llavors era molt diferent. L'escala d'ara amb l'escala de llavors també. Tot l'entorn de l'escala podem dir que és pràcticament asfixiant. En canvi, Barcelona és el brogit, són els carrers, és el sortir, és el relacionar-te, és estar al dia de tot i també és per quan t'hagis d'anar a recloure l'escala poder-ho sobreportar de la millor manera possible. Però tot el que diuen de l'escala i Barcelona, poc hi anava pas tan sovint jo a Barcelona. Tu no vas tenir pas el que s'espera d'una dona de bona família que era casar-te i tenir fills. Hi ha moltes maneres de veure això i se n'ha parlat del que podia ser. I també d'aquelles teves amigues que a vegades apareixien pintades nues i de les quals hi tenies una relació molt estreta i de molta intimitat. Vostè creu que hem de parlar de tot això? Tan estrany els sembla que una dona no es vulgui casar? Vas mantenir el teu reducte de llibertat i d'independència. I això et fa una dona molt singular, extraordinàriament singular. Miri, que tothom pensi el que vulgui, però la meva vida privada no interessa a ningú. I amb l'estona que portem, i encara no hem parlat de solitud. Solitud. Que és l'obra que et consagrarà, la teva gran obra. Ara, ja era hora. Surt publicada el 1905, però va ser una obra publicada seguint la tècnica dels fulletons, per entregues. Sí, em sembla molt bé tot això, però a mi no em va agradar gens. Jo tenia la novel·la compromesa amb el senyor Via, de la revista Joventut, però vaig estar cuidant la mare.
i quan l'havia d'entregar és que no l'havia començat. Llavors em vaig posar a escriure capítol a capítol, lliurant-los a la impremta quan els tenia acabats, però sense poder-ne rellegir res. Tot plegat va durar gairebé 2 anys. Al final n'estava ben cansada. Ho vaig fer per complir. Solitud i la transcendència. Va ser traduïda en molts idiomes. I l'aplaudiment de la crítica a les lloances et van moure. Bueno, devia ser com una manera de treure't l'espineta de l'infanticida. Les crítiques diuen: Potser és l'esdeveniment més sensacional que hagi presenciat mai la moderna literatura catalana. Davant d'un llibre com aquest, la crítica emmudeix. En son lloc, parla l'entusiasme. Bàsicament et vas posar tothom a la butxaca. Té un èxit sense precedents. És la història de la Mila. La descripció de tota la seva vida en aquest espai, que és realment de molta solitud. I el que hi ha és la relació d'aquesta protagonista, que és la Mila, amb el seu entorn i amb els diferents homes que hi ha. La Mila és una dona jove, casada amb un home gandul i poca solta, en Maties, que a més és l'encarregat d'una ermita llunyana a dalt d'una muntanya. I és clar, ella se sent sola i a més està deprimida. Per això s'acosta al pastor Gaietà, que és xerraire i amable. Jo crec que és una novel·la sobre el desig femení, sobre la complexitat del desig femení. De la Mila sabem molt les interioritats, sabem molt el que li desperta cada personatge. Ella s'observa com pal·liar una mica aquesta solitud, projectant el seu desig amb els diferents personatges que cap d'ell no aconsegueix de satisfer-lo. Miri, que jo sàpiga, cap escriptor d'aquells temps s'havia abocat a parlar de la gent del camp o de la muntanya. Hi havia novel·les que parlaven de pagesos, però els personatges eren molt convencionals. Sabies que era un pagès? Per la vestimenta. Jo, en canvi, vaig explicar les coses tal com eren. I prou. És una novel·la molt original, perquè no es descriu tantes vegades la complexitat del desig femení. No és habitual trobar-ho, perquè són molts anys de ser mirades pels homes, i això condiciona també com ens mirem nosaltres.